Hola, sóc el Joao França i us dono la benvinguda a un nou capítol de La Trucada, un podcast de reflexions telefòniques. Avui truquem al Manuel Delgado, que és catedràtic al Departament d'Antropologia de la Universitat de Barcelona, especialitzat en antropologia religiosa i antropologia urbana. Fa uns mesos, consultant hemeroteques, vaig trobar que l'any 91 va ser protagonista d'una polèmica per l'emissió d'un fals informatiu a Televisió Espanyola, en el marc d'un programa del qual era guionista, El Camaleó. Li vaig proposar tenir una conversa a partir d'aquella experiència. Avui parlem, entre altres coses, sobre la provocació. Truquem al Manuel. Hola. Hola, Manuel, com estem? Hola, què passa? Tot bé. Digue'm, què tal? Tots bé? Hem sobreviscut a la distopia aquesta? Bueno, hem sobreviscut. Sí, estem sobrevivint, diguéssim. Molt bé. Bueno, digue'm, en què puc ser-te útil? Doncs et comentava que volia parlar una mica sobre les polèmiques, la disrupció, diguéssim, a partir d'això que et vaig trobar, que vau fer un programa l'any 91 a Televisió Espanyola a Catalunya, que era això del Camaleó, que vau fer un fals informatiu en què anunciàveu la mort de Gorbachev, no? D'entrada et volia preguntar si em podies explicar, doncs, com va anar això, no? Bueno, això és un... era un programa que em va convidar a guionitzar Joan Ramon Mainat quan era el cap de programes de Televisió Espanyola a Sant Cugat. I la idea era, essencialment, la idea que se'm va acudir pel que fa, diguem-ne, a l'argument central d'aquest programa, perquè representa que eren diverses entregues, no era només una, era, doncs, treballar, bàsicament, amb la hipòtesi, en un context que recorda que era l'encara no existència de televisions privades a Espanya, doncs, fer una miqueta una reflexió a propòsit, diguem-ne, de quins són els límits morals de la televisió, en el sentit de veure si què passaria si cert tipus de dinàmiques de lògiques que semblaven orientar, i de fet orienten en l'actualitat encara més, la lògica de l'espectacle televisiu, doncs si, què passava si les portàvem amb les darreres conseqüències. I aleshores, bàsicament, era un programa fet bàsicament de falsos programes, de falsificacions, però atenció, no de paròdies o de caricatures, no de broma, sinó programes, diguem, impossibles, si més no en aquell moment, ara ja no t'ho diria tant, i que implicaven, doncs, treballar amb diferents subgèneres de televisius, però d'una forma, per dir-ho així, monstruositzada. I aquesta era la idea. Aquest programa, que es deia Camaleó, va tenir la seva entrega justament en aquesta mena de... Bueno, en aquest fals informatiu. I no va passar d'aquí, clar. Van enregistrar altres episodis, però no es van emetre, o crec que es van emetre alguns al mes d'agost, així, de matinada. Però està claríssim que després d'aquest ens van fer fora tots, inclòs el propi cap de programes, el Joan Ramon Mainat, la qual cosa va implicar un canvi... diguem-ne, fonamental amb la Televisió Espanyola, perquè en veure's fora de Televisió Espanyola Mainat no tenia altra cosa que fer que fundar Yes Music. Que tot això, si l'objectiu d'aquest programa era una provocació, era un... Què era? O sigui, què volíeu, no? Aconseguir amb aquesta... Era una provocació, diguem-ne, que el programa estava anunciat perfectament, s'explicava què era. No hi havia, que l'única cosa que es volia bàsicament és doncs, això, doncs, pensar què és el que passaria si el monstre televisiu fos abandonat a la seva pròpia lògica fins a les darreres conseqüències, i això implicava bàsicament, doncs, començar treballant amb un subgènere que estava aleshores molt de moda després de la guerra d'Iraq, de la primera guerra d'Iraq, que era el que era la televisió interruptiva, que és que estava bastant tranquil, pim-pam, i de sobte apareixia Avance Informativo. Jo, si t'havies de cagar, perquè de sobte implicava que passava alguna cosa que mereixia interrompre la programació. De fet, era essencialment una reflexió sobre la tele, sobre aquesta mena de cosa que era en aquest context la televisió interruptiva, l'Avance Informativo. El programa, si l'has vist, era essencialment una història a propòsit d'unes nenes que es perdien a la sala dels miralls del Tibidabo, no sé, una aventureta i tal i qual,
que quedava de sobte interromput perquè apareixia el Pitu Abril, que era realment el conductor dels telenotícies de la 2 amb la cadena catalana i que explicava la i que explicava la, diguem-ne, l'existència d'un cop d'estat a la URSS, diguem-ne, una de les conseqüències del qual era justament la possible mort d'en Gorbachev. Però bueno, el que deia bàsicament és que donat que Gorbachev ja era un invent mediàtic, pues, i ja que havia nascut els mitjans, doncs els mitjans els podien matar quan els hi donés la gana. I la gràcia bàsicament està que el cop d'estat que anunciàvem el gener del 91 es va produir a l'agost del 91. O sigui que, de fet, vam encertar-la. O sigui, si tant es diu que repetim que es produirà un cop d'estat a la bursa, evidentment, finalment es va produir, i gairebé tal com l'explicàvem. O sigui, no va ser un simulacre, va ser, de fet, una profecia. Que al final aquesta, que em fas pensar, no?, aquesta idea de la televisió interrompuda, no?, o interruptiva, el nostre consum de mitjans avui és cada cop més això, no? Sí, però aleshores pensa que clar, tenia una dimensió més melodramàtica. Primer, perquè no tenia opcions, només hi havia dos canals de televisió i els dos eren estatals, bueno, i TV3, però en qualsevol cas no hi havia televisions privades. Però la qüestió està en que no hi havia cap mena de voluntat d'enganyar a ningú, perquè el programa estava anunciat, o sigui, estava claríssim què és el que es volia fer. No es tractava d'una mena d'imitació de la invasió marciana d'Orson Welles per l'absolut. L'altra cosa, bàsicament, és que, i jo t'ho puc dir de primera mà perquè estava a Catalunya Ràdio en aquell moment, quan es va passar el programa va suscitar una atenció especialment intensa perquè hi havia justament el frufru aquell de la guerra d'Iraq en què tothom estava pendent de que passés qualsevol cosa en qualsevol moment. I en particular el meu intent d'explicar que no era veritat, que allà mateix en directe entre periodistes era inútil. És més, ningú en aquell context es va ocupar de contrastar la notícia. La Vanguardia va interrompre la rotativa per oferir-la. La COPE va interrompre la programació per mentir sobre una mentida. Però això no és una cosa que nosaltres haguéssim buscat. Qui ho va buscar, bàsicament, és el Jordi Évole l'any 2014, amb Operació Palas, crec recordar, que és descaradament, i ell ho va reconèixer, és descaradament una mena de, diguem-ne, una mena d'exacerbació ja gran producció d'aquell programa. Home, jo estava mirant el programa de l'Évole i, hòstia, automàticament hi vaig escriure perquè vaig veure clarament que era un simulacre. I li vaig dir, hòstia, com et passa, hòstia, perquè això és el camaleó. I bueno, i ell ho va acceptar, perquè efectivament el que passava bàsicament és que amb ell tot ja van ploure elogis i nosaltres ens vam fer fora. Aquesta és la diferència. I la crítica que li feien alguns historiadors més crítics a l'Évole és que justament el que explicava com a fals tenia moltes coses en comú amb la realitat. Clar. Però això és bàsicament és com el Johnny Guitar, entens? Quan a John Crawford li diu a l'altre menteix-me, diguen que m'estimes, clar. Li demana que digui una veritat a partir bàsicament de que la presenti com una mentida. Sí, aquesta paradoxa és certa, sí. Perquè el que explicava, que per cert, aquests dies s'ha recordat ben poc, és més que possible el tema de l'elefante blanco i tal. Sí, sí. Però no hi havia cap mena d'intenció, diguem-ne així, de crear un experiment ni sociològic ni mediàtic. O sigui, era essencialment el primer episodi d'una sèrie de programes en els quals, jo que sé, perquè vegis de què anava la història, per exemple, hi havia un reportatge que era essencialment la història, la vida, els monuments, la vida al carrer de Mataró, i que incluïa una entrevista al seu alcalde. L'única cosa, bàsicament, és que tot el que sortia era de Vilanova i la Geltrú. Sí, com si dient, entens? Què més dona? Tant s'hi val. I hi havia, per exemple, en l'època en què es començaven a fer allò de vídeos de primera, era un concurs aquest, però completament en sèrio, no era una broma. De fet, els presentadors eren reals, el Constantino Romero i tal, o sigui, era completament en sèrio, en què la gent que es queia, en comptes de tornar-se a aixecar, com encara ara fan, diguem-ne, en aquest programa de TV3, en comptes de aixecar-se i riure, doncs es quedaven postrats i bàsicament se'ls trencava la medula espinal i quedaven paralítics.
Clar que més no era clar, de fet, el que dèiem és que si realment la gràcia està en que la gent es caigui, doncs que veiem bé l'espectacle que es caigui, però diguem, no li donem l'oportunitat de tornar a aixecar-se. Era això. O sigui, eren, o sigui, programes, per exemple, programes de divulgació científica en el que tot explicàvem a propòsit, de, per exemple, diguem, no sé, de l'origen de les piràmides o de la forma com es va produir la Via Làctea, estava completament inventat. Una cosa, diguem, de la línia del de Cosmos, de l'Ari Sagan, només que tot el que explicàvem era, diguem, era fals. Però clar, que diguem, és que sí, diguem, què més dona, si tampoc ho entens. O sigui, aquesta era bàsicament la lògica. O sigui, el que dèiem bàsicament és amb aquest, amb el camaleó, i si més no, amb aquest episodi, que es deia la mort, el que volíem explicar és que el capdavall tant s'hi val, el que la televisió, els informatius han de propiciar és el mateix que els altres programes, que és bàsicament espectacle i emocions. Però el que no ens van perdonar és que ens fiquéssim justament als informatius. Podries ficar-te en qualsevol cosa, podries d'una forma o altra fer una reflexió sobre les tertúlies televisives, sobre el que et donés la gana, però no toquis els informatius, perquè els informatius, per definició, són sempre veritat. I això és el que d'una forma o altra em va resultar escandalós, que haguéssim d'una forma o altra demostrat que els informatius també eren inventats. Però això no era, ni no era, o sigui, la intenció era aquesta, però francament mai vam esperar que s'ho prendrien tan en sèrio i que ens acabarien fent fora tots, excepte la Rosa Calaf i el Vito Abril, que van ser apartats durant temps, i el director, el Miguel Ángel Leal, no, aquests van continuar, però la resta, incloent-hi, clar, el veïnat va assumir la responsabilitat i poden que m'acaba perquè hi ha una protesta de l'ambaixada soviètica, un verde que te cagues, però no estava ni molt menys en la intenció del programa, no hi havia cap intenció provocadora, ni per dir res per l'estil. Ho sento. I ara que es parla tant de fake news, no? Que hi ha el gran debat de si les notícies són falses o no, clar, tu dius que sempre... Són falses. Sempre són falses, no? Clar. I el fake news bàsicament és el resultat de la gelosia que li ha agafat als mitjans majoritaris de que ara diguem, la gent no se'n refia d'ells perquè, en definitiva, com ja tant s'hi val, però diguem, clar, o sigui, la idea d'una notícia falsa dona a entendre bàsicament que hi ha notícies que són reals, que són verosímils, que són aquí, és d'una forma o altra... són aquí, és que són assumides com incontestablement pròpies per als mitjans majoritaris. Però clar, realment, això és bàsicament com dir que hi ha una tele basura que dona a entendre que hi ha una tele que no és basura, que no sé, que deuen ser els reportatges d'arte o els documentals d'animals de la 2. Però la resta, què és el que diferencia una cosa altra? La pretensió que tenen uns de que té que haver-hi algú que sigui d'una forma o altra fals perquè algú pugui presumir de no ser-ho. Sí, però evidentment que tu tens dret a fiar-te'n d'uns o d'altres. I evidentment que a mi personalment em mereix molta més confiança, jo què sé. Per exemple, un epidemiòleg que no el Miguel Bosé. Però jo no puc evitar que hi hagi gent que li faci més cas al Miguel Bosé. De fet, no sé, tot, diguem, de sol va haver-hi gent que va fer cas a Hitler i tampoc tenia raó. O sigui, amb el que tu has de fer bàsicament és ser verosímil, però no veritable. Per tant, les fake news el que fan és dir coses verosímils. I tu dius, per què no? Per què no la pandèmia és la conseqüència de l'activitat perversa dels Illuminati? L'altra cosa és que jo crec que és un virus. Si hi ha gent que vol pensar que són les persones, doncs què li has de dir? Per què no? O sigui, si tu saps que les forces que mouen el món són forces fosques i amagades, doncs per què no has de creure que també ho són, que també ho és la dinàmica aquesta del coronavirus? Que clar, per què no? Que jo després, com a periodista, també potser és una reacció corporativa, no ho sé, no? Però entenc que no hi ha com unes realitats establertes, però hi ha unes qüestions que són voluntat d'enganyar i altres qüestions que són pues, gent que intentem explicar la realitat com bonament podem, no? Però si realment hi ha una sola realitat, com t'expliques que cada mitjà de comunicació ofereix una visió diferent? O sigui, clar, la qüestió és tant que si el John menys tindria... Messi ha dimitit i Messi ha demanat, diguem, sortir al Barça, d'acord, això és un fet. Però tu dic que seguim-ne, jo estic repassant la premsa i sembla que estiguin parlant de coses diferents. Si realment hi hagués una veritat objectiva, estarà clar que no tindria sentit o faríem-ne que hi haguessin diferents mitjans. I, per tant, una de dos, o una de les visions és la veritable i les altres són falses, o totes són falses. Però no pot ser que totes siguin veritables.
I llavors com s'explica l'existència d'aquestes diferències, no? Dels diferents mitjans, dels diferents relats. Clar que sí, però jo tinc opció de quedar-me amb el relat que em convingui. Jo bàsicament, per això és greu que es digui que la televisió atonta algú que no fos atonto d'entrada, o que algú pensi que algú es pot convertir en fatxa per sentir la copa. Si sent la copa és que ja era fatxa, diguem, ja està. Evidentment, per això val per mi. O sigui, jo trio quina és la notícia que no és fake. Si tinc un repertori, jo què sé, llavors, doncs, em crec els viròlegs i deixo, jo què sé, doncs, no sé, la web, no sé, o qualsevol altra. I evidentment, entenc que tots els altres són, per definició, fake news. Per què haig de refiar-me més d'una versió que d'una altra, si no fos perquè, perquè justament és la que més adequa al que jo vull sentir? Però, escolta'm, a veure, tu has estudiat antropologia, això es diu construcció social de la realitat. És a dir, pensar que hi ha una realitat al marge de la construcció, en aquest cas, mediàtica que se'n faci, clar que jo crec que hi ha una realitat. Però, hosti, el que em fot bàsicament és que només la veig jo. I creus que poden existir punts de trobada? No ho sé, no? Vull dir, quan només hi havia un canal de tele, segurament la gent es home, trobava clar, més. Home, clar que hi ha punts de trobada, hòsties. Clar que no, clar. M'encanta la diferència entre trobar-se i encontrar. La idea d'encontre i de trobada. Però, evidentment, que hi ha punts de trobada. Fent-ho i altra cosa, diguem, estem parlant de punts de trobada. Tu estàs parlant de punts de coincidència. I en aquest sentit, home, evidentment, clar, que hi ha fets... però la qüestió està en què, de què estan fets aquests fets. Que és la qüestió en què... És a dir, jo, atenció, jo no sóc relativista. Que quedi clar. És a dir, jo crec que hi ha una realitat objectiva. El que em fot, bàsicament, és que només... Torno a repetir-te. El que em fot, bàsicament, és que aquesta realitat objectiva només la vegi jo. Per això, atenció, no és una broma. Teòricament, una perspectiva, per exemple, cas marxista, trobaria que la seva perspectiva a propòsit de la realitat és científica i és objectiva i treballa a partir de criteris materialistes. Però la qüestió està de què ens serveix tenir raó i saber les coses i veure la veritat si ningú se n'adona. Si ningú la veu. Clar, sembla que o sigui, clar, que és la idea aquesta de, diguem-ne, de la manipulació. La manipulació respon a una mena de resposta davant d'una mena d'un misteri, que és com és possible que els altres ho pensin com jo. L'única alternativa per explicar aquesta espècie d'estranjament és que estan manipulats. I tothom està manipulat menys jo. Menys jo i la gent que em dona la raó, clar. Que, de fet, amb això del camaleó vaig llegir que tu en el seu moment vas haver de dir que era una crítica a la manipulació informativa, no? Clar que no, sí, clar que no és una crítica a la manipulació informativa, perquè això implicaria dir que hi ha una manipulació informativa. I el que estava dient és que no hi ha una altra cosa. Si la notícia no existeix abans del periodista. La notícia és la conseqüència de l'activitat del periodista, que entre una multitud infinita i inconmensurable d'esdeveniments tria alguns com significatius i els interpreta. Però en cap moment hi havia una denúncia de la manipulació informativa. El que hi havia, bàsicament, o sigui, és quan Levi Strauss em diu que la seva interpretació dels mites és bàsicament una versió dels mites que interpreta. En aquest sentit, clar, nosaltres no volíem... No tenia cap intenció de criticar res. El que veiem és que, de fet, era una mena, diguem-ne, d'homenatge sarcàstic. Però jo no ve d'aquí. És igual, vinga, tira. No ve d'aquí. O sigui, la qüestió és aquesta, que en definitiva el que estaven dient és que si els mitjans s'havien inventat a Gorbachev, si l'havien fabricat, podien destruir-ho quan volguessin. I així és, realment. Però ja està, no hi havia una voluntat de criticar les tertúlies. Quan fèiem una pèrdua de tertulians a propòsit de, diguem-ne, sobre temes dels que els intervinents ho tenien la més remota idea, la qüestió està... Quan tu, per exemple, en aquest cas presentàvem una tertúlia en què el tema era, bàsicament, a propòsit de la idea de transubstanciació eucarística, clar, hi havia un enginyer de Ports i Camins, hi havia una florista i tal, i clar, tothom deia que donava la gana. Però això no implicava criticar les tertúlies. Significava dir que les tertúlies ja són això,
que no tenen ni idea del tema del que parles, no és un problema, és un requisit, i que el problema el tens si d'una forma o altra tens alguna cosa a dir seriosa. I és un format que funciona i encara funciona, no? com a producte televisiu. Tu no pots introduir un mitjà de comunicació informació nova, perquè són mitjans de comunicació, no d'informació. Tu només pots fer, només pots dir el que la gent ja sabia. Ja està. És això, diguem, però això, la moraleja, bàsicament, és que no et pots prendre en sèrio un mitjà de comunicació. Perquè, en definitiva, esclar, s'ho inventen tot. Us ho inventem tot. Us ho inventem tot, bàsicament. Però això no és un defecte, és que és la mecànica. Perquè és la forma que adopta avui el folclore, el tema del qual sempre són, bàsicament, llegendes entranyables i tradicions, tradicions que parlen del nostre poble, i les per l'estil, però, al fons, són llegendes. Això era, bàsicament, la idea, però no hi havia cap voluntat de provocació. Torno a repetir, perquè, d'una forma o altra, ja dèiem que eren simulacres. O sigui, ho van anunciar, si entens? O sigui, no hi havia cap voluntat de fotre un susto. Que amb aquesta idea de provocació, que també deies, no?, que el punt de trobada hi és amb les hòsties, diguéssim, clar, jo si et busco per internet trobo moltes ressenyes de llibres teus que et diuen que són provocadors o polèmics, i qui t'escolti ara potser també et trobarà provocador, diguéssim, no? No sé si et sents còmode amb aquesta etiqueta de provocador i no, què no, creus sí, que vol dir, no? Vull dir que... Bàsicament vol dir que no pots, de cap de les formes, desmentir aquest principi fonamental de la llei de Homer Simpson, que és no dir mai res si tu és que estiguis segura que els més pensen com tu. I és bàsicament el que fem habitualment. Més que res per no complicar-nos la vida, justament per evitar el conflicte. Però quan dius qualsevol cosa que no sigui el que d'una forma o altra tothom sap, quan t'impliquis i intentis dir una altra cosa, automàticament quedaràs com un provocador. Clar, si en un context mediàtic, per exemple, dius que la realitat és una construcció social, és que clar, és que te va dir, hòstia, que fuerte. Però la provocació consisteix bàsicament en què? En fer comentaris que poden aparèixer el primer dia de curs en qualsevol assignatura, de les meves i de les altres. A mi a classe ningú va dir que sóc un provocador. Bueno, si més no m'ho han dit. No sé si parlar de Burke Miller, de farocència col·lectiva, pot ser massa provocador. Però si tu, de forma o altra, qüestiones la idea d'individu i dius que les actuacions d'acció col·lectiva d'una forma o altra impliquen... Però no, de qualsevol forma et diverteix. Per exemple, a Facebook, quan algú diu que sóc un provocador, automàticament el bloquejo. I, evidentment, la meva idea és que la gent que pensa que sóc un provocador és essencialment imbècil. No t'ho dic en sèrio, que és imbècil. Ara, també reconec que m'agrada, diguem-ne, que a vegades m'agrada, en efecte, provocar, però bàsicament perquè la gent prengui com a provocació el que són evidències. I és essencialment la conseqüència d'un fet que per mi és que és incontestable, que si igual que diguis o qualsevol cosa que diguis, que no impliqui d'una forma o altra matisar o desmentir una cosa que sigui evident, automàticament et complicaràs la vida. Però a vegades és divertit, perquè veus que la gent pica. Llavors, diguem-ne, et desperta una certa misericòrdia. Ja sé que sembla una miqueta, diguem-ne, petulant el que t'estic dient, però és que és veritat. Si és tan fàcil. I és veritat que, per exemple, després de, diguem-ne, d'un dinar i tal, per exemple, vaig estar... La primera cosa que vaig fer fora de, diguem-ne, d'acte acadèmic, fora de, diguem-ne, de casa, ha sigut a Andorra i clar, que estàs dinant tal i qual, però és el que hi ha. I, per exemple, no sé, per exemple, en aquest context, qüestionar la concepte de cultura catalana, ja està aliada. Clar, qüestionar aquest concepte és una cosa d'una elemental intel·ligència. Però clar, i tu, si tu no pots preguntar, si la pregunta com saps el que creus, la pregunta com saps el que creus creure, és una pregunta sempre impertinent. Com ho saps el que creus creure? D'on t'ho treus? Com ho fonamentes? I és clar... Però sí. Aleshores, em reconec que, bueno, que és igual, que aixa fama i mos quedi fama i t'he de dormir, però realment em reconec que em fastidia i tal.
perquè és, essencialment és veure fins quin punt és complicat dir alguna cosa que no sigui el que representa, que tothom sap. Això és el que vol. Perquè hi ha coses que hi ha que... O sigui, a veure, dir que, per exemple, qualsevol text de periodisme estableix que la notícia és una construcció. És absolut, diguem, és absurd pensar el contrari, perquè això implicaria pensar que hi ha notícies naturals. Diguem-ne, però en un context, diguem-ne, entre periodistes en què no es compliquin la vida pensant, tu dius que la notícia és la conseqüència de la seva activitat i no existeix abans de que ells la generin, automàticament diran que ets un provocador. Però sí, realment reconec que realment que em rebenten. I ja et dic, el Facebook que és l'única cosa que tinc perquè m'entretingui i perquè no sé, penso coses i però realment reconec automàticament es bloquejo i dic, fora tu. No m'interessa, no. Que em deies que clar, hi ha coses que potser les consideren provocadora en un mitjà i que són, no?, que les dius a classe amb naturalitat, que potser el que fa la provocació és el context també, no? Que torno a repetir, un mitjà de comunicació és un mitjà de comunicació, no és un mitjà d'informació. La comunicació és una comunicació fàtica, és a dir, és com donar els bons dies. Tu només pots dir una cosa que la gent ja sap. No pots incorporar informació nova. Perquè automàticament, o d'una forma altra, provocarà escàndol o automàticament serà desatesa. Si hi ha una discussió, tu pots estar a favor o en contra. Però tu no pots preguntar per què d'una forma altra, per què estem parlant d'aquest tema. Sí, per exemple, això d'Andorra justament sobre multiculturalisme. El que jo vaig dir bàsicament és que si el tema del multiculturalisme fos el tema de la conferència, diria que el multiculturalisme implica que hi ha molta gent que té moltes formes diferents de fer i de pensar i que ja està, i que preguntes... No sé, que la pregunta és per què el multiculturalisme, és a dir, la diversitat és un tema. Per què és un problema quan teòricament hauríem de reconèixer com un fet? Això és una provocació. Perquè és obvi que el multiculturalisme és un tema, la qual cosa implica dir que és un problema. Un problema per qui? Per què la diversitat, que teòricament hauria de ser consustancial en un sistema democràtic, de sobte, per què és un problema? Un tema que ens ha d'agobiar i que ha de gestionar, i que d'una forma o altra hem de gestionar i que ha de motivar iniciatives administratives, educatives, per què? Ja, doncs veus, això és una provocació. I per què la diversitat és un problema? Quan teòricament hauria de ser un requisit en una societat democràtica. Això és el que hi ha. I quan dius que no pots dir res que la gent no sàpiga d'entrada, clar, entenc que no parles dels fets del dia, no? Vull dir que parles del saber en un sentit una mica més genèric. Per exemple, en una classe se suposa que la gent ve a sentir coses que no sabia. En un mitjà de comunicació ningú espera aprendre res. No, o sigui, de debò. Si jo poso la ràdio i no, hi ha, no trobo enlloc que algú m'expliqui una cosa que una forma o altra que... No jo, sinó que tothom sap. Poso Ràdio Nacional, diguem-ne, Ràdio Clàssica o Catalunya Música, perquè ja m'expliquen la biografia dels compositors. Però fora d'això, tot el que sento, ja se sabia. És a dir, que el rei era un xoriço, o que el Barça, o que el Messi, més tard o més d'hora, acabaria deixant el Barça amb l'actual crisi, és una cosa que ja sabia. Per això, diguem-ne, lo de la Camaleó va sortir així. Perquè ja sabíem que hi hauria un cop d'estat a la URSS. No hi havia cap trampa, no hi havia cap profecia. Era un pronòstic fàcil de fer. Però tu, o sigui, quan tu en qualsevol context intentes dir una cosa que no és exactament el que teòricament és obvi, quan qüestiones allò que és evident, automàticament la miren raro. Com pots dir que... I sempre és el mateix, i en aquest sentit, doncs, bueno, mira, però sí, reconec que és més, més una oportunitat quan en un acte públic algú m'ha presentat com a provocador, automàticament m'he aixecat i m'he anat, ja que sóc provocador, doncs vinga, ja està, adiós. No, però ho he fet moltes vegades, Perquè dius, clar, això és per no te n'adones, clar, per què em convides, cabron? Què és el que vols que et digui? Si tu te n'adones que si em dius que sóc un provocador, tot el que jo digui automàticament serà bàsicament per provocar. La qual cosa implica que no estic transmetent el meu pensament ni el que penso, si únicament vinc aquí a donar l'alta. Pues, per tant, si m'has cuidat per això, automàticament ja m'has vist prou. I m'aixec i me'n vaig. O sigui que és part de l'espectacle, al final, no? Clar, o sigui,
I jo no dic que sóc un provocador, dic que, o sigui, què significa? Classifica que tot el que digui serà una provocació, però és clar, que quin valor té el que diré? No, no, fora, tu ja estàs, el que faig bàsicament és aixecar-me. Clar, que la provocació no deixa de ser un marc, no? Nena? Que la provocació no deixa de ser un marc, no? D'interpretació. És un motiu en si mateix, exacte, sí, sí, no, mira, ja està. No, no, fora, tu. Però, bueno, en fi, tot l'alt, tampoc creguis que em ve d'aquí. Però això, bàsicament, és per aquesta mena tonteria de sortir de l'acadèmia. És l'error. Val? És l'error. La major part dels meus companys i col·legues no volen sortir a mitjans de comunicació i entenen, bàsicament, que és una forma de contaminació. Perquè entenen, bàsicament, que la gent no entendrà res del que expliquin. I no li interessa. Però si no tens una acadèmia aïllada, no? Vull dir que no sé quina funció social llavors. Aïllada vol estar perquè està envoltada i contaminada, travessada per la gent ordinària, és automàticament un perill, perquè és perquè implica contaminació. Clar, però llavors té sentit que estiguem, no? Doncs això, finançant recerca a universitats si estan aïllades de l'entorn. Perquè la seva funció és fer créixer el coneixement. Ja està. Però el coneixement de la pròpia acadèmica, de la pròpia acadèmia. I és més, això, diguem-ne, encara s'ha aguditzat més, per exemple, amb el tema davant pràcticament perdre tot el valor que havien tingut els llibres. O sigui, ara no s'espera de tu que facis un llibre que canvi la perspectiva de la humanitat. No s'espera. El que s'espera, bàsicament, és que publiquis en revistes integrades que no llegirà ningú. Això no cal. Però un llibre destinat a canviar la història del pensament, això no val per res. No, això no puntua. No puntua. Tu no pots promocionar-te, no pots prosperar a l'acadèmia si publiques i com tinguis la mala folla de publicar un llibre que es vengui, estàs mort. Et dic en sèrio, eh? Diguem-ne, publicar un llibre que trigui dues edicions és una ruïna. I automàticament és que estàs mort. T'ho dic en sèrio, eh? Però en quin sentit, diguéssim? Que ja està, que pràcticament perds el respecte. Quan em van donar el Premi Anagrama, jo recordo perfectament que algú va dir que estava molt bé, però que era un assaig. Em dependic d'expressi. Dic en sèrio, eh? No sé, no es passa, és un assaig. O sigui, només quan ets catedràtic i ja passes de tot, que pots fer el que et doni la gana. Però, diguem-ne, si ets un xaval jove que vol d'una forma o altra promocionar-se, que no se t'acudeixi publicar amb èxit. No hi ha d'oblidar. Ni tan sols amb un editorial important. I això t'ho dic de primera mà i amb exemples ben recents. Perquè, per dir-ne, amb el teu món és una forma de desprestigi. Ja està. Una forma de desprestigi. Tenir èxit i tal, i et dic vendre llibres, ni se t'acudeixi. Has de publicar en revistes indexades, tu. Punto. Això va com... Bueno, genera com un bucle, no?, en certa forma, de que els mitjans de comunicació no hi haurà mai informació nova, que l'acadèmia mai es comunicarà amb l'exterior, no? Vull dir que són com, ja com espais molt estancats. Sí, clar, no? Per què vols dir-ne? Divulgar, què vol dir? Bàsicament això, doncs, d'una forma o altra, adaptar-te al que la gent vol sentir. Ja està. Que jo hi ha un punt que penso que els mitjans es poden anar obrint escletxes, no? Vull dir, el sentit comú va canviant, també. No. No. No, no. Radicalment no. Per què? Perquè són irrecuperables, no hi ha res a fer. Per tant, si això t'ho diu, bàsicament, t'ho diu un infidel, que d'una forma o altra practica aquesta mena de promiscuitat que implica d'una forma o altra contactar amb els mitjans, inclús d'una forma o altra servir-los. Però tampoc assegurar-te, diguem-ne, que la immensa major part de gent que hi ha un departament universitari qualsevol pensa bàsicament així, amb un despreci absolut per qualsevol cosa que tinguin a veure amb els que anomenen mass media. I pensant en els mass media, això, no? No des de l'acadèmia, diguéssim, des de dins dels propis mitjans, per dir-ho així, tu tampoc creus, que pugui haver-hi escletxes per dir-hi coses noves? Espera un moment.
I amb això jo el que t'estic dient bàsicament és que l'àmbit mediàtic no acceptaria, diguem, alternatives ni coses noves. Ara, l'acadèmic tampoc. El que dic és que són estancs, no que siguin un millor que l'altre. Tot el que pugui dir de miserable, de miserabilitzable al tema dels mitjans de comunicació de masses, t'ho podria dir a l'acadèmia, que és una mena de cau en el que és impossible fer en res que no sigui el que també és previst. O sigui, el que s'espera és que cadascú estigui al seu lloc. El que no s'espera és la promiscuïtat. El que cadascú tingui està al seu lloc i ha de ser d'una forma de convertir-se en el que representa que és, i punto. I això que, evidentment, val als mitjans de comunicació, on no es pot fer res de nou, val també per l'acadèmia, on és impossible fer també res de nou, perquè és impossible moure res. I perquè ningú té interès en res que no sigui en si mateix en promocionar-se, i en tot cas, doncs, si vol, en el millor dels casos, doncs, de tant en tant, doncs, fer un cafè amb alguns estudiants i tal, perquè ara els hi ve. Però no t'enganyis, el món acadèmic és un món blindat en el que de fet, moltes vegades em demana més el servilisme i l'obediència als respectius mandarinats que no diguem-ne, el que se suposa que és l'autèntic fi, que és el del saber. O sigui, que diguem-ne que el món dels mitjans de comunicació no és millor des del punt de vista moral que el món acadèmic. Ja està, o sigui, ningú t'interessa en res, ja de bo, Joao. Però tu practiques aquesta... Digues? Que tu practiques aquesta promiscuïtat. Tu ets catedràtic, ets col·laborador de mitjans, no? Que potser per això et diuen que ets provocador, però hi ets, en tot cas, no? I estàs fent aquesta... Però és possible, sé, jo què sé, és possible, és que ni tan sols que estic segur d'haver triat el que he fet. Ja està. L'ambient dels mitjans moltes vegades ho he fet per raons alimentícies. A vegades ho he fet amb plaer, però moltes vegades no. I moltes vegades les intervencions que he fet les he fet a tall de militant polític, molt més que d'acadèmic. Però no, que va, no tinc cap mena de sentiment d'autosatisfacció ni a l'acadèmia ni als mitjans. No. Doncs, llavors estem molt malament, no? Vull dir, què fem llavors? Que vas parlant amb tu, tinc aquesta cosa de desesperança, no ho sé, vull dir, no sé si he d'esperar que em donis alguna esperança, però... Ah, no, jo estic content de la vida, no sé, crec que sóc una persona relativament alegre. El fet que la societat sigui una merda no vol dir que ho sigui la vida, tu. Això són dos distintes. El que dic bàsicament és que jo no tinc l'expectativa de canviar de com són les coses en els àmbits amb els que estic, perquè puc fer esforços i tal. Però això no té res que veure amb el que estem, del que estic parlant. Una cosa és que no hi hagi res a fer, i altra és que no s'hagi de fer res. Perquè si fos inútil, què passaria? No, res, bueno, seguiríem igual, no? Vull dir, no sé. Però diguem-ne, tu, si tu no fas una cosa, des del punt de vista moral, no fas una cosa perquè d'una manera o altra tingui un resultat sempre. Hi ha coses que s'han de fer perquè s'han de fer, i el fet de que no pugui canviar no les fa menys indignants. És una cosa distinta. A més, jo què sé. Sí, que diguem-ne, cadascú fa el que creu que ha de fer, i puc assegurar-te que es pot estar implicat sense esperança. Ah. Que potser és allò del pessimisme de la intel·ligència, no? No sé, és que no és el mateix el pessimisme que la passivitat. No sé, que no té res a veure. No són coses distintes. Però em nego a creure que mereix la pena el que faig. Perquè si no mereixia la pena ho faria igual. No sé. Ara no em demanis que sigui ple d'esperança i amb la mirada plena de la llum. I molt menys que em dediqui bàsicament a donar lliçons morals a ningú. Jo què sé, cadascú que faci el que tingui que fer. Jo el que dic bàsicament és que
és que els mitjans de comunicació són més aviat una merda i que l'acadèmia és una altra merda i ja està, però la vida és bella. Sí, no, això ho podem compartir, crec. El que no sé si hi ha possibilitat que siguin menys merda tant l'acadèmia com els mitjans, o tu no ho veus possible, diguéssim. No ho sé, no sé si és possible. El que bàsicament és el que procuro fer la feina el millor possible. Entens? Tot i que sigui una merda, la feina s'ha de fer bé. I s'ha de fer bé, bàsicament, per respecte i per raons ètiques i morals, ja està. Però, escolta, no, realment no tinc el cor ple de joia i esperança. No, jo què sé, no. De debò, crec que no. És a dir, no, perquè estigui, perquè ja he tingut masses fracassos i tal, i he vist que això no t'arreglo. Però t'ho juro que això no ha canviat en res el meu entusiasme. O sigui, entens? O sigui, no té res que veure. Jo no ho faig perquè d'una forma o altra tingui un resultat. Faig el que faig perquè crec que has de fer-lo. O sigui, entens? Que potser és un entusiasme menys utilitarista, diguéssim, no? Com tu vulguis dir-lo. L'únic que et dic bàsicament és que t'havies... Escolta, tu estic... Saps què passa? Que estic ple, diguem-ne, rodejat i conec molta gent plena d'esperança i d'optimisme i que després t'ho juro que no mouen el cul per res. I és la diferència. O sigui, jo m'estimo més ser un pessimista que te cagues i no creure en res i crec que et dic ser tota una merda i estar en primera línia en totes les merdes que pugui haver-hi, que no aquells que tenen el cor ple diguem-ne, d'expectatives miraculoses i il·luminats per algun tipus de llum sobrenatural, però que després, a l'hora de la veritat, no els trobes i no els veus perquè no hi són. Aquesta és la diferència. Jo crec que el que val la pena, bàsicament, és què és el que fem. No, diguem-ne, per què ho fem o per què deixem de fer. Això és una cosa que cadascú sap què és el que té que fer, però creiem-me, que hi ha gent que creu que es poden canviar les coses, però que no ho fa, no mou un dit per fer-les, pot contrastar amb gent que no creiem que meregui la pena canviar res, que meregui la pena cap esforç per canviar res i no fem altra cosa que fer esforços perquè canvi, sabent perfectament que és inútil. Al final, perquè la vida està molt bé, no? Allò que deies. Ja està, home, perquè em pots prendre't una canya, tens el com els amics, ara quan els deixin, jo què sé, entens? No sé, home, no sé, ara ve el canvi de les estacions. Tu, segurament un divendres o dijous començarà a ploure i podràs d'una forma o altra pues, tornar a aixecar acte, tornar a acreditar aquesta mena de miracle que és que de sobte canvia el temps i faci una miqueta més de fresqueta. Ja està, no sé... Jo amb això ja tinc de sobres, tu. O sigui, no, l'acadèmia no la podré arreglar, tu, però el canvi de les estacions... o sigui, saps el que farà? Que és el que faig és moltes mentinades. Ahir vaig estar a Sant Jeroni de la Murtra a veure sortir el sol, tu. Gratis. És increïble. I és divertit perquè jo pensava que estaria sola ja, tu. I hi havia overbooking de gilipolles que no tenen altra cosa que fer a les 7 de la matinada en punt d'estar allà mirant que sortia el sol. Però bueno, ja m'entens? Sí, jo què sé. Deu ser una provocació. Doncs seguirem gaudint d'això, Manel. Em digues? No, dic que seguirem gaudint d'això. Va, doncs ja està. Va, és la vida la que ens provoca. Doncs ens deixarem provocar. Portem aquí 40 minuts ja, que t'he tingut aquí... Bueno, aquí sí, que moltes gràcies. De qualsevol forma, això no ha servit absolutament per res, te n'adones? Però la qual cosa no ho fa menys digna ni més agradable. Canviarem el món amb aquesta conversa? No ho crec, però potser algú li sembla interessant, no ho sé. I què? I la pena és no demanar-nos ara unes braves, que és, ja està. I no canviaria res al món, però d'una forma o altra estaríem a gust, que és molt a la parada. Escolta'm, moltes gràcies. A tu per comptar amb mi i a veure si ens veiem i fem la canya i les braves. Molt bé. Vinga. Fins aviat. Gràcies. Una abraçada. Una abraçada. Adéu.